up like killing machines. A big gun's gonna shatter your scene. It's pandemonium on the floor, cause everybody wants a little more. They wanna ride on a rocket ship, right around the moon for a velvet kiss. Cause all the girls and the boys wanna know how far this battle wild child's gonna go. We are the surefire winners. Oh yeah, big time hitters. We are the surefire winners. Oh yeah, big time hitters. Bringing the heat and the words out, giving you something to shout about. We are the surefire winners. Bueno, molt bona nit i benvinguts tots a l'Incògnit, Benvinguts a la presentació un any més de la moto de l'equip Incògnit Racing Team. Degut a que vam fer aquest equip i vam posar Incògnit Racing Team, ha sorgit una web, ha sorgit un equip i ha sorgit una mena de cosa dintre de l'Incògnit sense ànim de lucre, de la qual hem anat patrocinant més pilots, més cotxes, més events com el Motor Show que fem aquí, i tot va ser gràcies a aquesta moto l'any passat. Es diu David Darnés, el vam patrocinar, està a la secció de trial, però ha quedat campió d'Espanya. Jo crec que si potser el David el fem pujar primer abans que els nostres pilots i s'encomana una mica això del campionat d'Espanya, ens ajuda una mica que els nostres pilots aquest any, primer, acabem la carrera i segon, si pot ser dalt del pòdium, millor. Ara és el més perillós perquè jo estic aquí, David? Un fort aplaudiment, sisplau, per David Darnés. Ha sigut aquest any un dels patrocinats de l'equip Incògnit Racing Team. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres, amb el títol de la butxaca, i la veritat és que portava 20 anys en la moto i mai ho havia celebrat així. Aquesta és la campió d'Espanya. Un fort aplaudiment, sisplau, per David Darnés. Jo faria una cosa que vam fer l'any passat i va ser molt divertida, que és el que esteu esperant tots, i vosaltres sou els protagonistes. Sisplau, deixeu-los llocs i descobrim la nostra R1 d'aquest any. Jacob Pérez, Juan Zamorano, Jordi Clariana i Máximo Chetri.